conseguido liar a mis padres, que vienen desde Bilbao, pasaron a recogerme a Madrid porque vimos que se organizaba esta cena especial aquí en Alcoy y queríamos probar un poco cómo era la mezcla del jazz con estos platos que estamos disfrutando muchísimo, estas mezclas de sabores que nos están encantando, todo lo que nos ha sacado hasta el momento. A celebrar un assumpte molt important avui per la família. A casa del nostre amic Dani, perquè és una de les millors cuiners del coll. Sempre he cregut que la meva cuina és jazz, no? És a dir, no és vanguardia, ni és cuina creativa, no? Ni cuina moderna, no? Sinó és una manera de fer el que el meu esperit conta i el que el meu esperit vol transmetre, no? I de vegades pues, el jazz també és transmetre i fer sentir, no? Jo abans estava sentint el clarinet del jazz i estava emocionat, no? Entonces, igual m'emociona pues, al fer una amanida o al fer un plat. Li veig molta relació a la meva cuina amb el jazz.